I ens agrada escoltar música abans d'anar-nos-en, però també endinsar-nos en les cases del confinament. Cases com la de la rapera Tessa, que ha deixat en l'aire fa uns dies una gira plena d'activitat. De fet, el nombre de concerts que va fer just abans de l'estat d'alarma i els previstos ens donarien ja una pista de com de diferent s'ha tornat la vida d'esta mestra i música. Veritat, Tessa? Doncs la veritat és que ha sigut un canvi molt gros, no? Perquè, jo soc una persona molt activa, sempre estic clavant 1000 saraos i sempre estic amunt i avall a la casa, la xafa lo justet, i ara, l'estic tot el dia en ella, no? Aleshores, el canvi ha sigut prou notable. He de reconèixer que els primers dies me vingueren de categoria, ho vaig fins i tot agrair, no?, per dir, ostres, també que bé que fa, no?, quedar-se un poc en casa, dedicar-te temps per tu, tindre més temps per a tal. Després sí que és de veres que, ja se va notant la realitat, no?, del confinament i, agradable especialment no és, però intentem, dur-ho el millor que podem. En què coses m'he entretès? Doncs, per exemple, el vàter crec que el tinc més net que en ma vida, he fet diverses neteges a fons en la casa, he escrit cançons, estic escrivint, sí que és de veres que és el que te dic, no? Els primers dies, sobretot, vaig escriure un munt, després m'he anat relaxant un poc més, el cansanci o el baixó també un poquet se va notar més, també la preocupació, no?, de la situació en la que estem, que vulguis que no, tampoc te deixa descansar igual de bé que, o per lo menos a mi, que descanses de normal, saps? També jo penso que el no manejar-se tant fa que tampoc no estigues tan cansat a l'hora d'anar-te'n al llit o tan desitjant dir, ara caig redona, no? I això un poquet sí que ho he anat notant. He intentat, fer uns quants directets, per exemple, com a Tessa en Instagram, en els lives, este dissabte també ne farem un altre des d'Atomic Studio, i això també entreté, i a mi i a la resta de gent que jo penso que és important. A mi està fent molt de bé, per exemple, el grup d'amigues que tenim, una d'elles és professora de gimnàsia i tal, i tots els dies ens dona una horeta gratuïta de gimnàsia online, i la veritat és que des que he començat a fer-ho, que són uns dies ara, m'ha vingut molt bé, no? Perquè és que, que no, el cos es comença a cansar, a anar com tancant-se, no? A mi, la veritat és que fa uns dies tenia un muntó de mal d'esquena. També el canvi, no? Jo què sé, el que t'he dit, soc una persona que me maneja molt, que vaig amunt i avall, que mai paren torreta com aquell que diu, i de repente estar parat, no? És com, no sé, un dia bé, dos bé, però clar, jo és que ja són més de 10 dies i, se va notant. Ja que has parlat del grup eixe d'amigues en què no pareu per WhatsApp, què fas tu i què fa cadascuna? A veure, jo... cadascuna aporta un poc lo que té, no? Vull dir, n'hi ha gent que és més bromista, n'hi ha gent que també ens entreté a ensenyar les coses que han fet els xiquets, els seus fills, les seues filles, ¿vale? En el grup d'amics que tenim... En el grup d'amics és un poc més de cachondeo. Quan quedeu fem una videoconferència per riure's una miqueta i també oblidar-se un poc, no? I pegar-se unes risses, per lo menos, que també són super necessàries. Pense que està molt bé també l'humor i això també n'hi ha molta gent que ho aporta, no? I que mos dure. Parlem de l'activitat que s'ha quedat aturada. Quina és la teua realitat? I la del sector amb les cancel·lacions? Estic molt trista que a mi m'agrada molt donar concerts i, jolín, ara tenien concerts molt xulos i veus la data i dius, ostres, ara estaríem ahí i estàs a cinta a casa i, això no m'entristís. Tinc la sort de que tinc aquesta professió també, si no, no estaria trista, estaria tirant-me les mans al cap, perquè tota la gent que n'hi ha, que per aquesta banda anem a estar sense ingressos molt de temps, i n'hi ha gent que és l'única seva via d'ingressos, i a més han de pagar autònom i a més han de fer un munt de coses, i la veritat és que a mi és una de les coses que més m'he preocupat
bueno, me preocupa lo primer la salut i que tots eixim sants i estalvis, però no te penses que com anem a eixir a nivell econòmic no me preocupa menys, perquè van haver drames, La gent dels bars, els artistes, bueno, els treballadors en general, no sé, a veurem com eixim d'estar. I amb tot això, amb l'obsessió per seguir l'actualitat i els mitjans amb la informació, no sé si estàs molt o poc creativa. No sé si sents que estàs en un bon punt de creativitat. És el que t'he dit, que els primers dies ho vaig agarrar amb molta més força, vaig a fer molt més i a poc, un poc sí que la curva de productivitat va baixar perquè, bueno, pues vas notant el cansanci, no te vaig a dir mal rotllo tampoc, però vulguis que no, tampoc estàs al teu 100%, tens el cap un poc ocupat, però sí que és de veres que la pròpia música és medicina al mateix temps, el composar, l'estar clavant això, jo sí que t'he de dir que intente, m'informe, però no me sobreinforme, ni estic tot el rato informant-me i la majoria de coses ni les dic, perquè jo què sé, és que si no al final te pilles una paranoia que tampoc pense que siga bona. Està bé saber, està bé estar informat i sobretot complir lo que te diuen, no? I, bueno, pues el confinament, totes les històries, ser responsable, no? Però tampoc estar tot el rato contínuament llegint coses sobre això, fent coses sobre això, perquè si no, jo crec que això te pot afectar negativament. Sí que t'he de dir que des de que també ha baixat Claro, jo esta part soc professora també, d'FP. Aleshores, en això ara mateix estic molt entretesa, ¿vale? O sigui, tenim molta feina perquè, clar, per exemple, jo soc professora d'FP, ¿vale? I la gent que està en segon, que ara està en el projecte, que estan en els projectes, no se n'han pogut anar als centres de pràctiques, ¿vale? Però les coses, el projecte que havien de fer, ara l'han de fer en 2 setmanes. Jo tinc que tutoritzar, tinc 9 tutorant-los. Aleshores, tots els dies, és un agobio per ells un poc, nosaltres estem intentant tranquil·litzar-los, també aprofite la situació per a demanar paciència per ambes bandes, o sigui, nosaltres cara als alumnes, perquè també hem d'entendre que ells tampoc estan al seu cent i tampoc es podem exigir com si estiguem en una situació normal, ¿vale? Però sí que és de veres que des de Conselleria arriben estan arribant normes de que n'hi ha que seguir donant les classes, n'hi ha que fer-ho de manera virtual, etc. ¿Vale? Està clar que nosaltres no podem tindre l'exigència d'una situació normal, però també paciència per la banda d'ells, que ara nosaltres, perquè per a nosaltres la situació és igual d'estranya i d'estressant que per a ells. Aleshores, jo penso que estem tots, per la seva banda i per la nostra, pues bueno, fent tot el millor que podem. Aleshores, hem d'esperar disc nou de Tessa inspirat pel Covid-19? Pues no ho sé, a veure quan s'allarga. De moment ja t'he dit que estos dies no he pogut posar-me ni un moment perquè estic a tope de crear material per enviar-los, fent los vídeos, corregint els talls. Aleshores, estos dies de moment no, però tinc moltes ganes de tornar a fer. Un disc no ho sé, però coses van eixir, faltaria.